La funció de filtre permet seleccionar els registres o files que compleixin un o diversos criteris. Per accedir-hi, cal entrar a la fitxa de metadades d'un dataset i clicar al botó Veure dades. Com a exemple per aquest tutorial, hem escollit el conjunt de dades Contractació de Catalunya. Una vegada s'accedeix a la pàgina per visualitzar les dades, es clica al botó Filtre. Automàticament s'obre un menú desplegable amb diferents funcionalitats per editar la visió de les dades. L'opció de filtre és la que es mostra per defecte i en primer terme. En aquest tutorial es farà un filtre per obtenir només les contractacions fetes pel Departament de Salut. Per detallar els criteris o condicions del filtre, es clica Afegir una condició de filtre. En el submenú que s'obre, s'especifiquen els tres elements que defineixen el filtre. En primer lloc, es selecciona la columna que conté la informació per la qual volem filtrar. La columna amb la informació de qui contracta és Agrupació Organisme. També en un menú desplegable s'especifica l'operador lògic del filtre. Depenent del tipus de columna, de si és una variable numèrica, de text o de data, aquests operadors variaran lleugerament. Utilitzarem l'operador ES. Un cop escollida la columna i l'operador lògic, només ens caldrà concretar el valor del filtre, el criteri concret. En aquest cas, s'agafen tots els registres en què la variable Agrupació Organisme és Departament de Salut. Automàticament, les dades apareixen filtrades. La plataforma Sòcrata també permet filtrar les dades d'acord a diversos criteris. La manera més fàcil d'introduir noves condicions de filtre és repetir el mateix procediment. És a dir, seleccionar novament una variable o columna, un operador lògic i escriure el valor concret pel qual filtrar. Per exemple, per esbrinar els contractes del Departament de Salut superiors a 100.000 euros, afegirem la variable import adjudicació. L'operador lògic és major que i escriurem 100.000. Per assegurar que només apareixen els contractes del Departament de Salut superiors a 100.000 euros, cal especificar que cada registre ha de complir totes les condicions i no només una d'elles. Per fer-ho, cal accedir al menú indicat amb una rodeta i seleccionar Fer que totes les condicions coincideixin. Finalment, amb el filtre aplicat, només caldrà descarregar les dades. En definitiva, l'opció de filtre ens permet consultar i descarregar part d'un conjunt de dades d'acord un o varis criteris. Gràcies per la vostra atenció i a reutilitzar dades obertes.